la medicina cada vegada més va cap a una major personalització dels tractaments i la impressió 3D és una tecnologia que està enfocada bàsicament a això, llavors a la personalització de nous productes. Hem creat un nou punt d'innovació, un laboratori d'innovació en impressió 3D, en el que bàsicament el que fem és fer unes primeres provatures de projectes o noves idees que puguin sorgir a quiròfan o a altre, o a qualsevol lloc de l'hospital. Llavors aquí fem una primera impressió d'un prototip. La novetat en aquest laboratori d'impressió 3D és sobretot que disposem de l'eina informàtica per tal de poder dissenyar les peces que voldrem imprimir directament amb un arxiu obtingut amb una ressonància o amb un TAC. A partir d'aquí dissenyem la peça i a continuació l'enviem a la impressora per tal que pugui ser imprimida mitjançant resines fotopolimeritzables. Llavors la novetat és que aquí podem utilitzar un tipus de resina que pot ser esterilitzable. Són peces que poden ser utilitzables a quiròfan. La impressió normalment dura unes 3-4 hores, sobretot depèn de la dimensió de la peça que volem imprimir, la complexitat i la seva geometria. I després hi ha una fase de postprocessat en el que primer de tot introduïm la peça en un bany d'alcohol isopropílic, que normalment seran 30 minuts, que això el que ens permetrà és tenir una consistència sòlida. I després, per últim pas, l'introduïm en un forn de llum ultravioleta, en el que farem és l'últim procediment de curació de la peça. El que creiem fermament és que és una tecnologia que va en boga d'una major personalització, que ens estalviarem temps i diners, segur, perquè millorarem la planificació i seran procediments cada vegada més estandarditzats, però per això ens fa falta una major regulació. I això és tot just una cosa que es troben a molts hospitals d'arreu del món, que els cal una seguretat en quant a regulació dels procediments.